Hola, Bionàries! Avui portem una nova secció al canal, Tertúlia Time. Si no us voleu perdre vídeos com aquests, us recomanem que us subscriviu al canal i que li doneu un like. La idea amb aquestes tertúlies és debatre una mica temes d'actualitat sempre relacionats amb el medi ambient. La idea no és tirar-nos els plats pel cap, simplement volem tertuliejar, si és que existeix la paraula, i que cadascú pugui donar la seva opinió. Què mengem? És una pregunta que ens fem cada dia, no? Tots i totes. Però que hi ha un rerefons que va més enllà del simple fet d'alimentar-nos nosaltres, no? I és que, depenent de les nostres tries alimentàries, doncs hi ha unes conseqüències que poden ser a nivell de canvi climàtic, benestar animal, les condicions dels treballadors, la degradació dels sistemes naturals. Avui ens centrarem sobretot en l'omnivorisme, vegetarianisme i veganisme. Què vol dir ser omnívor? Ser omnívor vol dir que bàsicament menges de tot. Què vol dir ser vegetarià? Vegetarià és que no menges carn d'animals, però que consumeixes productes d'origen animal, com ara els ous, els làctics, la llana. I què vol dir ser vegà? I vegà sí que ja és que una persona vegana rebutja completament qualsevol carn o producte d'origen animal. Per debatre les conseqüències dels nostres actes, hem convidat a dues persones. La Marina és tecnòloga dels aliments i comunicadora científica. Des de Banana is Calling, treballa per divulgar la ciència que hi ha darrere dels aliments amb evidència científica. I la Belén és biòloga ambiental, jugadora de vòlei i vegana des de fa 4 anys. Llavors, comencem preguntant-te per què vas decidir canviar la teva alimentació. Ok, doncs al principi jo era vegetariana i vaig començar canviant la meva dieta perquè al començar la carrera et vas informant de realment lo contaminant que és menjar carn. Llavors em vaig fer vegetariana i al cap de mig any vas informant-te més i més. Llavors, quan t'informes d'on provenen els productes que tu menges, veus tot el procés que hi ha darrere i em va escandalitzar una miqueta el procés de la producció de carn i vaig dir, vale, aquí haig de fer un canvi, i és com vaig fer el canvi a ser vegana. Molt bé, i reps moltes crítiques per ser el que ets? Doncs estaria sorpresa perquè realment l'entorn familiar rebo molt de suport. La meva família menja una dieta bastant vegetariana. Potser on hi ha més complicacions és amb el tema de l'esport, que moltes vegades m'han dit ui, et faltarà proteïna, et faltarà B12, tal. Però a part d'això, el meu grup d'amics també trobo que ho entén bastant bé. O sigui, en general no rebo massa crítica, no? Vale, perquè també hem de dir que potser el teu cercle és molt eco-friendly, saps? I llavors això jo crec que també influeix bastant. El que et volia... Bueno, jo aquí tinc una cosa a dir, que és que hem trobat que als anys 60-70 el consum de carn no era el que és avui en dia, saps? O sigui, era molt més baix. I ara, amb la revolució industrial i tot això, ja fa uns anys, va començar a incrementar molt. Llavors també hem de tenir compte que és una cosa sobretot donada per aquesta època industrial nova que estem vivint ara. Teòricament, també, ara consumim 1.300 grams de carn a la setmana, una persona normal. La cosa és que hauríem de consumir 200 grams, seria el barem que hauríem de fer, però això tampoc es compleix. Hi ha molt consum de carn. Hi ha molt consum, sí. Realment també es nota molt en les racions, perquè per exemple, si una persona vol menjar una ració de carn hauria de ser entre 100 i 150 grams i ningú es menja 150 grams de carn, tothom peca i menja més diverses vegades al dia, que si a l'esmorzar una mica de pernil, després al dinar el tall de carn perquè no pot faltar, després al berenar una altra mica de carn i llavors al final el consum s'incrementa molt i està molt per sobre de realment com els requeriments d'una dieta omnívora. Clar, és que realment també moltes famílies que tenen per establert-te com aquesta regla, que tant per dinar com per sopar el segon plat és carn, no? O peix. Llavors és com que jo crec que també en els països aquests que en el que són els països rics i els que estan com desenvolupant-se és com que veuen com que introduir la carn a la dieta és com de benestar, no? Llavors és com que també té com aquesta mentalitat de
haver de menjar carn. No? Sí. No sé. O sigui, és que realment jo ho he parlat això amb el meu avi, quan ell era petit, la carn era una cosa com molt poca... O sigui, era com que consumien molt més mongetes o molt més proteïna Clar, vegetal. el que hem dit abans, tipus, no I la era carn era habitual. per dies especials i prou. Els diumenges... Sí, és que realment ha canviat molt això. Sí. Clar, perquè abans també la producció del que és tota la indústria càrnica no era tan intensiva, no? Llavors com que poder feien la matança del porc un cop l'any i feien la conserva de, jo què sé, amb les salsitxes i el que fos, i els hi durava tot l'any, vull dir, no podíem menjar tot el porc sencer en una setmana perquè no es podien alimentar, no? Sí. I és com que ara, doncs, amb la indústria càrnica... Al ser tan més barat i tan accessible a tothom, dona moltes facilitats a que tothom consumeixi tanta més carn de la que necessiten. Clar, llavors potser la meva idea seria, sabeu què és el flexivegetariano? Més o menys, però tampoc estic gaire informada. És un concepte nou, relativament nou, i és que són aquelles persones que això mengen carn, però no molta. Només una vegada a la setmana, 2 vegades a la setmana. Què opines d'això? Bueno, al final, jo també menjava carn anteriorment i ningú li agrada sentir-se jutjat per ningú, llavors tothom té dret a alimentar-se de la forma que vol, després tothom té cossos diferents també, i jo el que dic principalment és intentar reduir al màxim el consum de productes animals que pots. Llavors, dins les teves possibilitats, hi ha situacions econòmiques diferents i sí que és veritat que en certes famílies potser és més complicat fixar-se una mica més en els productes que compres. Llavors, la qüestió és reduir al màxim el que pots i si això és ser flexi-vegetarià, sí, no? Doncs trobo que és una bona opció. Clar, perquè realment quines són les conseqüències de menjar carn? Oh. Hi ha una gran llista que suposo que tocarem ara més endavant, no? Punt per punt. Però Exacte. principalment jo diria que és el benestar animal el que busquem, amb reduir el consum de carn, i després també hi ha moltes conseqüències de canvi climàtic, de deforestació, de pèrdua d'espècies. Llavors el que fem amb aquesta dieta, bueno, amb el veganisme és un estil de vida, no?, que toques com totes les facetes, és intentar reduir aquests efectes al màxim que es pot. Clar, tipus, a partir d'aquests 200 grams que hem dit abans, que són el mínim que hauríem de menjar, teòricament, a partir d'allà, tu, el fet de deixar de menjar carn o no, ja són finalitats ètiques i mediambientals. Però bueno, ara podem parlar una miqueta més de les mediambientals i veure més concretament quins són els problemes, els avantatges de cadascuna, no? Vaja, nosaltres el primer que tenim és l'ús d'aigua. Ui, sí. Vale, aquí tinc una dada, 783 milions de persones arreu del món no tenen accés a l'aigua potable neta i l'agricultura animal utilitza quasi una tercera part de l'aigua potable disponible. Vale. El que jo he trobat és que sí, la indústria càrnica utilitza moltíssima aigua, però amb la producció de vegetals també hi ha bastant gast d'aigua. Com discutiríem això? Jo crec que Discutiríem això. hi ha una cosa bastant evident, que és que per tenir animals, aquests animals han de menjar alguna cosa, llavors els animals mengen vegetals. L'únic que estàs creant és un esglaó més. Llavors tu sí que els vegetals necessiten molta aigua, els animals que mengen vegetals consumiran el triple, 10 vegades més aigua perquè mengen molt més. Llavors realment l'argument de que els vegetals també necessiten molta aigua només va a favor de l'argument del vegetarianisme o veganisme, perquè al final es consumeix... Bueno, jo tinc aquí que per fer 1 quilo de carn en relació a 1 quilo de vegetals es necessita com a mínim 9 vegades més d'aigua per tots els vegetals que consumeixen els animals. Vale. El que també és veritat és que entre el 90 i 93% de l'aigua que s'atribueix a la producció d'origen animal és aigua verda. O sigui, és aigua que prové de la pluja, que seguiria, o sigui, és aigua de la pluja, vull dir, seguiria caient encara que no hi hagi animals, o sigui, encara que hi hagi animals o no.
Després tenim l'aigua blava, que són la dels aqüífers i la dels rius, i l'aigua grisa, que és la que es necessita per diluir les restes dels afluents de la producció aquesta càrnica. Llavors, clar, jo aquí vaig pensar, doncs si és aigua procedent de la pluja, aquest dilema és com que una mica s'agreuja, no? Jo diria. Llavors tu el que has dit és que l'aigua aquesta verda es perdria. Exactament. Trobo que no, perquè al final la meitat de l'ús del sol està destinada a la ramaderia. O sigui, penses en tota la terra, la meitat de la terra habitable és per animals que després ens mengem. Llavors al final és canviar aquest ús del sol i aquesta aigua s'aprofitaria molt més. Vale, llavors jo la cosa... Sí, tens raó. Però la cosa és que no és tan, potser, preocupant com jo em pensava. Perquè jo em pensava que era com aigua que realment s'agafava de reserves d'aigua que després podrien ser utilitzades pel consum humà, però no, utilitzem la de la pluja. Llavors entenc, òbviament, el que dius, però sí. També és veritat que aquesta aigua al final no va parar a les reserves, o sigui, els aqüífers s'estan buidant a un pas extremadament alt, sobretot aquí a Espanya, ho estem notant molt, i l'aigua de la pluja el que fa és omplir els aqüífers, i si l'estem utilitzant per aquesta raó, al final. Que si l'aigua de la pluja caigués on ha de caure realment, doncs no tindríem altres problemàtiques. Sí. Bueno, lligat amb això podem parlar dels usos del sol. Sí, del que és la desforestació, no?, que has dit. Ui, que de tota la desforestació, doncs que la majoria es troben als tròpics i la major part d'aquestes terres que es desforesten per posar-hi el bestiar o com els conreus, doncs ha estat com tot destinat a la producció de carn. Exacte. Tenia una dada bastant heavy d'això, que era de que el 80% de la deforestació de l'Amazònia s'atribueix a l'activitat ramadera. O sigui, si penses en un 80% del que s'ha perdut per una causa és per l'alimentació, que en el fons és com un prestigi, no?, poder-se alimentar de carn, 80% és molt. Vam trobar que la major part de la desforestació s'atribueix a la producció de carn de boví, no? I no vaig trobar com moltes dades del que fossin de porc o pollastre. Llavors, sí que també vaig trobar que molts d'aquests camps però també s'atribueixen al conreu de cereals i grans o soja. Llavors, no sé si... crec que no era ben bé equitatiu. Tipo, el 41% crec que era per les vaques i el restant era com per producció de vegetals. Llavors, no sé... Ja, suposo que hi ha una mica de desigualtat, no?, depenent de l'espècie que tu estiguis menjant, doncs una vaca no menjarà el mateix que una gallina, però al final tot és ús del sol que va destinat a una cosa que tu et menges després. I no només hem de comptar amb el sol que s'utilitza, sinó que aquests animals després caguen, pixen, tots els residus que tenen contaminen molt més sol del que s'utilitza pel seu menjar o perquè estiguin allà en una granja, sinó que després aquest sol contaminat no es pot utilitzar per cap altra cosa i no hi pot créixer res. Vale. Però, sí. No, digues. Tipo, i l'ús de fertilitzants per la producció de vegetals no contamina? Exacte, i és el mateix que hem dit abans, que clar que contamina els fertilitzants, els pesticides, però al final per tenir animals hi ha un nivell més. Llavors si tu et menges una vaca, o sigui, un tros de carn, són 9 vegades més, doncs 9 vegades més fertilitzants, aigua, etc. En canvi, si tu menges directament els vegetals, clar que hi haurà certa contaminació, però molt menys. Clar, perquè si, per exemple, ara una gran part de la població es canviés de ser d'omnívor a vegetarià o vegà, els camps de conreus aquests també s'haurien d'augmentar, no? Tipo les hectàrees per conrear. No, al contrari, no? Perquè si hem dit que per tenir carn és com 9 vegades més d'aliments, potser doncs necessitaríem molt menys. Es poden canviar aquests camps de conreu de cereals per alimentar animals, consumir directament aquests cereals, llavors hi ha molt menys menjar que necessitem en general, o sigui, en la totalitat és molt menor. Perquè aquí també entra com el tema de l'agricultura ecològica, perquè actualment suposo que en gran part del món els vegetals que estem consumint
provenen d'agricultura intensiva, no? Llavors és com que en un espai molt petit de camp hi ha com molts vegetals que creixen. Llavors, realment també és bo això? Clar, normalment l'agricultura intensiva per això també es dona per poder alimentar aquests animals, no? Llavors, si reduïm la quantitat de menjar en global que es necessita per alimentar els animals i per nosaltres, tindrem que podem fer una agricultura més sostenible perquè en general necessitarem menys menjar i menys ús d'aigua, tot el que comporta aquest. Perquè també vam trobar això de que, bueno, coses que trobem i que tenim dubtes, que per aplicar per una agricultura més ecològica es necessita com molt més espai, perquè les plantes concretament necessiten com més espai, tampoc poden estar amb fertilitzants, tal i qual, necessiten com el guaret i la rotació dels camps. Llavors això implicava que l'espai que es necessita per conrear això és molt gran, llavors és com que potser també s'ocupa la desforestació causada ara mateix per als animals. Podria ser? O... Sí, jo sincerament tampoc tinc massa idea de l'agricultura ecològica, perquè al final... Bueno, és un tema com... És separat, no?, el vegetarianisme, al final. Tu pots menjar ecològic, però menjar carn, per exemple, però és que al final, per molt ecològica que sigui la carn que tu menges, sempre sortirà més a compte menjar vegetals, encara que sigui de vegetals d'origen ecològic. Llavors, per mi, és intentar fer el màxim que pots i sí que ocupa més espai, però al final és el que hem dit anteriorment, no? Que si mengem menys carn, aquests conreus destinats a donar de menjar als animals pots destinar-los a agricultura ecològica, per exemple. Teòricament també hi ha moltes més emissions de gasos d'efecte hivernacle amb els animals que amb els vegetals. Però clar, ara jo he pensat, si tu volguessis fer agricultura ecològica regenerativa, el que sigui, i molts d'aquests cultius, o sigui, molts dels sols que utilitzes per als animals, tu et substitueixes pels vegetals, no? Però després d'això també requeriràs molta maquinària, o sigui, són coses que es van sumant, que segurament no es poden equiparar a lo que es forma amb els animals, però també vull dir, s'ha de tenir en compte. Per mi, però has dit que són coses que es van sumant, trobo que és el contrari, que es van restant, no? Perquè has dit que es transformen aquestes zones destinades a animals a camps de conreu, però igualment ja són camps de conreu, perquè per alimentar una vaca necessites molta producció vegetal. Llavors, si treus aquesta vaca, tu menges directament al conreu, treus molt de l'ús del sol que necessites. Llavors, per mi sempre guanyaràs en ús del sol, més quantitat d'aigua utilitzable per més gent, menys pesticides, o sigui, el que necessites per a aquests camps de conreu serà molt menor. Clar, perquè pels animals també necessites com el que és la maquinària. Necessites molt transport, no? També com per, jo què sé, portar l'animal des d'on es cria fins al escorxador, i l'escorxador a la... Exacte, tota la distribució d'aquest animal. Sí. Sí, vaig trobar una dada que deia que les dietes veganes tenen una emissió menor en el 75% que una dieta d'algú omnívor que menja 100 grams al dia, per exemple. És que 75% de les emissions, si tu vols reduir emissions, el típic que diuen d'apagar, tancar el llum quan surts de casa, coses d'aquestes, si només canviessis la dieta, ja seria com la cosa més gran que pots fer a nivell personal per reduir les teves emissions, això és. Ja, o sigui, però tu creus que realment és que... PUM! Saps? Aquí, sonido de hòstia en la cara. La cosa és, tu creus realment que a nivell personal moltes persones juntes que siguin veganes poden aportar a aquesta disminució de gasos d'efecte hivernacle? Perquè és que jo crec que hauria de ser una cosa més de societat, que és com que ens haurien d'implantar que el consum de carn no està bé, llavors ja des de petits començar a tenir una mica aquesta visió de vale, no està bé, però no només ja èticament pel benestar animal, sinó ja més a nivell medioambiental, que es podrien fer moltíssimes coses. Però és que jo, a nivell personal, no veig que tu puguis fer aquest canvi. I és com molta conscienciació, jo crec, també. Sí, en part és això, no? Que costa perquè dius a nivell personal, jo per què haig de fer aquest canvi si sóc una persona d'entre 100 que canvia la seva dieta. Però trobo que cadascú fa el que pot. Llavors jo
si tinc el poder de decisió, tinc el privilegi de poder decidir què menjo i què no, doncs decideixo no menjar productes d'origen animal. I el que has dit abans que potser s'hauria de fer més a nivell global o estatal, que ells t'imposin menjar carn és dolent, diguem, és pitjor pel medi ambient i potser en alguns certs casos per la salut, suposo que ho parlarem després. Més que imposar-ho d'aquest nivell, és tu decidir, vale, vaig a reduir, i després si tu redueixes la carn i tothom comença a fer el mateix, la indústria haurà de canviar, perquè al final és tot demanda, oferta i demanda. Sí, si no hi ha, o si no hi ha tanta, doncs menjaràs menys. Sí, ara s'ha vist també amb els productes vegans, que jo al principi quan vaig començar costava bastant més trobar i ara han disminuït de preu perquè cada vegada hi ha més consciència i més gent que ho és. Llavors el mateix passaria amb la carn. Si menys gent menja i demana, menys producció, que és una miqueta el que estem buscant. No que es prohibeixi, sinó que la gent comenci a ser conscient i canviar una miqueta els seus hàbits. També et dic que vaig veure que com un 80% dels productes vegans i vegetarians els compra gent que consumeix carn. Potser no habitualment, però sí que és... O sigui, jo menjo carn, però també m'agrada molt com de tant en quant una hamburguesita vegetariana, saps? I llavors també, vull dir, es consumeix, no és una cosa només... Els productes vegans no és només una cosa dels vegans o els vegetarians, sinó que també... Sí, això trobo que és un problema de màrqueting que hi ha, no? Que tu a la que veus l'etiqueta de vegano, doncs molta gent ja part de la mirada perquè diu, no, això està de moda, el que sigui, no? I moltes vegades l'argument que et dona la gent quan diuen, jo mai podria ser vegà perquè és que trobaria a faltar el fuet. Doncs sigues vegà i menja fuet. Trobo que és el que hem dit abans, no? Fes el que pots. Llavors, si al final el problema és que t'agrada el pernil o les croquetes de la iaia, doncs fes el que pots, redueix al màxim i menja aquell aliment. Totalment. Clar. És el que faig jo. Sí, tu menges el menjar de la iaia, no? Vale, canviaria la forma de pensar si hi hagués traçabilitat en els productes que mengem? Jo, si sé que un animal pateix molt, potser no me'l menjaria. Però si jo sé que un animal l'han criat ecològicament, que no ha patit tant, saps? Ha tingut millors condicions de vida, això també canviaria la meva forma de consumir i no anar al súper i comprar-me el típic blister con 50 pechugas de pollo, saps? Total, no, trobo que és molt cert el que dius, però s'ha d'anar en compte amb les etiquetes, perquè hi ha moltes etiquetes que diuen han nascut a una granja, amb espai obert, tal. I unes experiències més tristes que he tingut des que vaig començar a ser vegana, vaig acompanyar, es diu Vigília, i vaig acompanyar un camió de vaques que anaven a ser sacrificades. Llavors van estar 4 hores en un camió que venien des de Lleida, vam fer tot el trajecte i 4 hores tancades dins del camió abans de que les traguessin a l'escorxador. I només mirant, tu mires els ulls de la vaca i dius, ostres, tela, i et comences a fixar, hi ha vaques que tenen ferides, després hi ha altres que se'ls han cagat a sobre, són unes condicions de vida pèssimes. 6 mesos de vida. És com si agafes un bebè de 6 mesos, sí que és una cosa molt heavy de pensar, no? Però que són bebès i tu estàs sacrificant aquests bebès. I el següent procés era baixar-les del camió i les portaven com en un espai tancat i veies una vaca desplomada a terra, unes altres per sobre, tot de ferides, tenien tot de butllofes. Llavors això em va trencar una mica el cor perquè penses, la seva vida ha estat néixer, ser separats de la seva mare, portats en un camió que han patit moltíssim i aquí s'acaba. I a més escoltaves els crits de les vaques al costat, sent sacrificades, i les vaques just a l'altre costat sapien que aquest era el seu, que era el seu destí. El pitjor d'això és que aquestes vaques, la carn d'aquestes vaques tenien l'etiqueta d'eco-friendly, com es diu, de ser criades en llibertat d'alguna manera, i és molt fort, no? Perquè tenen aquesta etiqueta, però al final tu veus el procés de la seva vida i per mi això no és una vida digna. És que el que no entenc és com això podia tenir l'etiqueta aquesta. No sé, això ja em sembla... Però, llavors, si tu fossis una ramadera, segle V, abans de Crist, el teu ramat i tal, tu mataries els teus animals?
Suposo que en aquest context sí, no? I, o sigui, no cal anar quasi al segle V per buscar això. Si vas a un poble pesquer, no? Que al final potser és la seva principal font d'aliment o el que sigui, doncs sí, ells recorreran a això perquè és on treuen l'aliment, els diners que necessiten. Però nosaltres, com a societat privilegiada que podem triar, que nosaltres, la nostra dieta no està basada només en peix o només en la carn perquè vivim a la muntanya, sinó tenim opcions. Llavors trobo que nosaltres sí que podem triar, però ells crec que mai qüestionaria, mai els diria no, això està malament. Si tens l'opció de triar, doncs llavors sí que està bé pensar-s'ho. Clar, aquesta és una altra, tipus, nosaltres decidim o no menjar carn perquè som privilegiats, vull dir, tu pots decidir si fer-ho o si no, però hi ha gent que no pot. I a més també està allò de les pràctiques religioses que moltes vegades inclou o no inclou el consum d'aquesta carn. Llavors, bueno, això també s'ha de tenir en compte. Sí, és molt fàcil, no?, com culpabilitzar la gent des d'aquest punt de vista i dir podries fer-ho millor, però s'ha de mirar la situació personal de cada persona. Tema biodiversitat. També tenia una dada d'això, i és que com he dit abans, com quasi la meitat de la superfície terrestre està destinada a espai per la ramaderia, i a més, a causa d'això, clar, és la meitat de la terra, de l'ús del sol, que es perden les espècies d'aquell ecosistema. Llavors, la ramaderia és la principal causa d'extinció d'espècies, que trobo que és molt heavy, considerant que és només una cosa per menjar. Sí, és fort. És que és veritat. És veritat. Espera, que no vaig a rebatir algo. Ara parlem també dels sistemes agroalimentaris, però ja deixant una mica de banda del que és la producció de carn i passem com a la producció de vegetals, que per produir, per mantenir la demanda de vegetals al món és com que es necessiten això dels pesticides, tal i qual, diferents recursos, no? Llavors també és que últimament, en l'última dècada, en els últims anys, s'està apostant en alguns països per als organismes genèticament modificats. Llavors, quin impacte... Clar, això és un impacte important, no? Perquè també és com que tu no pots controlar on s'alliberen les espores i tal. Sí, això és un problema greu, crec. Sincerament, crec que no estic prou informada i no en sé suficient, però s'ha d'anar amb compte, no? Perquè això suposo que és per poder abastir més gent, no? Tenir més producció. Bueno, i també, això m'ho estic com una mica inventant, però la meva lògica em diu que si tu fas una producció de transgènics, al final també és com que crees cepas resistentes i coses així, o estàs només afavorint a un tipus d'espècies de plantes, i això també clar, però és com que hi ha híbrids, llavors podries com que són més competents a sobreviure, és com que poder viuen aquests i per competència els altres es moren. No? Clar, bueno, jo crec que sí. Sí, jo penso que quan els transgènics s'apliquen en contextos amb el que dèiem abans, que una persona no pot triar què menjar i la seva alimentació es basa en un tipus de cultiu, penso que els transgènics són una eina interessant, perquè, per exemple, hi ha unes zones cap a l'Àsia i tal, que es va començar a implementar l'arròs com el golden rice, que és ric en vitamina A, per tal que tota aquesta gent que la seva alimentació es basa bàsicament en arròs, doncs que no tinguin aquesta falta de vitamina A perquè els hi falten altres productes que no poden accedir-hi. Llavors penso que en aquesta part és molt interessant fer-los servir i que a més no s'ha demostrat cap de moment, o sigui, no hi ha cap evidència que resultin un problema per la salut humana. Clar, també depèn de quin gen estàs introduint a la planta, no? Sí, segurament. Sí, perquè també sé que a partir d'aquests transgènics, segons quin tipus de planta, per exemple, el blat de moro és el més típic de tipus transgènic, també pot fer mutacions i coses, que això si també tu ho consumeixes, no sé fins a quin punt. Bueno, tu no assimiles com l'ADN tal qual. O sigui, tu digereixes i allò es converteix en aminoàcids igual que una carn, vull dir. És que no me'n recordo quina planta era, però que li havien introduït com un gen que feia que la planta en si sintetitzés una substància
que repelia, no sé, algun insecte o alguna pesta o alguna cosa. Llavors crec que es va trobar que hi havia com petites dosis en embarassades. Val. No Clar, sé si llavors realment seria possible. Clar, jo el que vull dir és que, clar, potser el problema és amb la substància concreta que sintetitza aquesta planta, però vull dir que no hi ha com cap problema en el sentit de que l'ADN d'aquest organisme modificat no passa al nostre ADN. Vull dir que això és com un pensament molt extès, que la gent pensa, ostres, si té aquesta mutació, jo tindré aquesta mutació, i que realment nosaltres no assimilem l'ADN. Ja. Sí que aquest ADN és com que ja es passa a les plantes. A les plantes vecines. Sí. No nosaltres. I ja, lligat amb això també, el tema de la globalització, si tu et menges un mango que ve de Xile en el mes de desembre, aquí també estàs afavorint indirectament moltes coses de les que hem parlat abans. Efecte hivernacle, pèrdua d'espècies... També l'economia local. Sí, jo penso que és important consumir de proximitat i també perquè al final a nivell de gust, a nivell de, no sé, sensorial és millor. Al final si el temps que ha passat el cultiu o el fruit a la planta fins que arriba a casa teva, si és menor, doncs millor, no? Sí, que bueno, jo això ho trobo com un argument per rebatre una mica el veganisme. Estic a favor del veganisme i del vegetarianisme, però saps? Vull dir, que també aquí estàs afavorint una cosa que potser no és tan bona com ens pensàvem. Que vull dir, això amb els animals no passa perquè no transportem, o si ho transportem, no ho sé en quina quantitat es fa això, però vull dir que les fruites i verdures és una cosa molt més recurrent que no els animals. Clar, però també s'ha de dir que hi ha molt malbaratament. Hi ha molt malbaratament, exactament. Llavors em refereixo que producció n'hi ha suficient. O sigui, fins i tot és això, fins i tot s'està llançant producció que no es fa servir. Llavors no penso que tampoc sigui un problema. Fins aquí la primera part del Tertúlia Time. En la segona part es tractarà el tema de la nutrició en el vegetarianisme i el veganisme. Esperem que us hagi agradat aquest vídeo i ens veiem en el pròxim vídeo.